Está clar, o sigui, s'ha vist amb el punk a Estats Units, per exemple, és un dels exemples de com el hip-hop o com el punk s'acaba convertint en una cosa totalment això, sobretot el que aflora en el mainstream, no? En una cosa sense cap tipus d'ideologia ni això. Però sí que és veritat que jo crec que, almenys quan érem joves nosaltres, sí, realment està molt lligat la música i l'estil musical amb una ideologia i amb una manera de fer les coses i totalment polititzada, no? En tots els actes que fèiem. Em fa gràcia també el concepte de l'indie. Que clar, jo fins fa molt poc no sabia... jo no escoltava Sonic Youth. Sonic Youth era algo comercial, saps? O no sé què. I llavors la penya d'això... Bueno, és el que dèiem abans, la gent intenta posar en algun lloc per, amb les seves referències, es relaciona amb algun d'això, però clar, si les seves referències són pues, limitades o en algun sentit, pues, és normal que et posin en un sac, no? Clar, jo soc bastant egoista i si a mi em planten un maletín, pues, m'ho tindria que pensar, però bueno, de moment no, ningú m'ha vingut amb un maletín, així que... Bueno, tinc la idea, que va començar com una conya, però crec que la portaré a terme algun cop, que és que vull fer una novel·la, que es dirà All Twin World, perquè és el món en què... És que no escrius. Ja, no, és el que tindré que contractar un negre, perquè no sé com escriuré, però la novel·la va d'un món futur apocalíptic on només hi ha vells bessons, perquè jo crec que la societat... Entre ara que tothom es fecunda in vitro i surten bessons i la població es va envellint, doncs el futur serà un món de bessons vells. Però en sèrio que ho has fet? Bueno, era una conya, però cada dia me la vaig creient més i al final molaria escriure-ho. I per portar-ho al cine, sobretot. Jo vull fer la novel·la per portar-ho al cine. Sí. I m'agrada el format aquest d'anar sol perquè és com més això, més festiu i... xerro més, és més rotllo monólogo humorístico i clar, com vaig sol amb una guitarra i un sampler, doncs intento que sigui amb mi, que no sigui el típic concert o ston d'un cantautor amb una guitarra que la penya està asseguda i es va enfonsant i és muerte, no? I llavors, com és una festa i és una celebració el dia de la festa de la directa, doncs intentaré fer el més divertit i que la gent s'ho passi el més bé que possible, que és al final, és l'únic que m'interessa dels concerts, no? Que la gent passi una bona estona.